I una persona més, que a més m'ha explicat que no li agrada gens venir a ciutat perquè ella és de llocs de camp, a ella li agrada la natura. De pagès, ha dit. De pagès. Jo sóc de pagès, on és la Consol, que no la trobo? I a més de Girona. Consol, si et tinc davant, vine cap aquí. Consol Piola de l'Empordà. Sóc de l'Empordà. De quin lloc de l'Empordà? Jo sóc del mateix Empordà que Josep Pla, que un dia li varen... Un dia li varen preguntar què era ser català. I ell va dir, el català és un espanyol 100% que s'ha passat la vida escoltant que ha de ser una altra cosa. D'aquest Empordà. D'aquest Empordà som nosaltres, sí. Diem que venir a la manifestació no era el més habitual al seu entorn, oi? Naturalment que no. Ja. No cal entrar. Per què ho va fer? Bueno, si ens posem transcendentals, em va venir al cap una màxima que és coneguda de moltes maneres, però una que és molt gràfica, que explica que ens empenedirem, o sigui, se'ns perdonarà tot, al final se'ns perdonarà tot, menys haver estat neutrals en un moment decisiu. Bé, vaig venir molt contenta, sola, naturalment, com una cerilla, dèiem nosaltres, com una cerilla al mig de l'arbre, no? I és igual, no necessitava ningú, vaig trobar amistats, aquí també tinc una amiga, que estic molt contenta d'haver parlat amb ella tanta estona, hem compartit molt. Hi ha molta gent que pensa molt semblant a nosaltres. A l'Empordà també? A Girona segur que sí. Cada dia més. Amb això em quedo. A Girona vàrem tenir fa poc una xerrada de... No li agrada que li digui senyor Rossinyol, però està aquí davant, que a tots els que vam anar allà ens va agradar molt, diguem, la temperança. Ell va parlar de tranquil·litat i el lema del seny jo crec que no es pot abandonar, perquè ja ens agradaria fer democràcia recreativa, però ja n'hi ha d'altres que ho fan. Nosaltres farem llibertat d'expressió, per això sóc aquí, perquè tinc tanta llibertat com qualsevol altre, i farem el que calgui fer a cada moment, amb seny, i tinc intenció de no permetre que ningú deixi de parlar amb mi per això. És vostè magnífica. Un petó fort, un sol. Una cosa. Un moment, que vol afegir la Consol. És magnífic, s'ha escoltat. Ara m'he animat i... Ara s'ha animat, ja va fer... Clar que sí. No, i volia dir una cosa. A casa ens van ensenyar que hem d'aprendre de la gent que en sap més. I per mi, jo ara no l'he sé reconèixer, però hi ha una persona que per mi té molt de prestigi, que és la senyora Freixas, Teresa Freixas. Ara sortirà a l'escenari tot seguit. Sí, encantadíssima. Ara... I aquesta senyora, com que jo ara, en lloc de dir moltes gràcies i seure, trobo que poder no podré dir mai més res, vull dir, segurament... Home, no digui això. No, vull dir, segurament que no tornaré a sortir a parlar. Però ella va despedir la manifestació d'una manera que a mi m'agradaria fer-ho. Va dir, visca Catalunya, visca Espanya i visca el rei. Gràcies, Consol.